El risc de rebrot de la pandèmia es dispara a Terrassa les darreres 24 hores i se situa ara als 642 punts, més del doble que dilluns. La xifra supera la de la setmana del 4 al 10 d'octubre, quan es va assolir la més alta de la pandèmia. El nombre de persones que infecta cada positiu també repunta i puja 3 dècimes, de 0,87 a 1,17. El govern municipal ferm en la lluita contra la deixadesa dels edificis que no compleixen unes condicions mínimes de seguretat, salubritat i dignitat pública, el que es coneix com a indisciplina urbanística. Només un 15% d'aquests immobles són de particulars, la resta són d'entitats financeres, fons voltor i grans tenidors. També és notícia avui, l'exsecretari general d'Interior de la Generalitat, el terrassenc Pere Soler, ha estat absolt per l'Audiència Nacional. Soler, que va ser regidor convergent a l'Ajuntament de Terrassa, ha estat absolt dels càrrecs juntament amb el major dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, l'exsecretari general d'Interior, César Puig, i la intendent dels Mossos, Teresa Laplana. Recordem que la Fiscalia va demanar una condemna de 10 anys de presó per un delicte de desobediència pel cas Procés. La taula local de l'audiovisual impulsa la Setmana del Cinema a Terrassa. L'objectiu és apropar la ciutadania a aquest món i conscienciar-la sobre el valor de la seva conservació i difusió. Se celebrarà entre el 20 i el 28 d'octubre. Què tal? Benvinguts, bona nit. El risc de rebrot de la Covid-19 s'ha disparat a Terrassa les darreres 24 hores. I se situa ara als 642 punts. Són 336 més que dilluns, quan era de 306, és a dir, el doble. Divendres de la setmana passada era de 312. La xifra supera la de la setmana del 4 al 10 d'octubre, quan es va assolir la més alta de la pandèmia i era de 569. El nombre de persones que infecta cada positiu també repunta i puja 3 dècimes, de 0,87 a 1,17. La taxa de confirmats per PCR o test d'antígens és de 294,67 per cada 100.000 habitants. Canviem de tema. El govern municipal vol lluitar contra el que es coneix com a indisciplina urbanística, és a dir, edificis en mal estat que sovint estan en mans de bancs i fons voltor. D'aquesta manera vol acabar amb la inseguretat que suposa, però sobretot forçar a aquests tenidors a posar els pisos al mercat. El govern municipal s'ha posat ferm en la lluita contra la deixadesa dels edificis que no compleixen unes condicions mínimes de seguretat i salubritat, el que es coneix com a indisciplina urbanística. Poden ser façanes en mal estat, amb humitats en parets mitgeres, desaigües taponats o males olors, que dificulten la convivència i poden arribar a posar en perill la integritat del vianant. Només un 15% dels immobles en estat avançat de degradació són de particulars, mentre que la immensa majoria, el 85%, són d'entitats financeres, fons voltor i grans tenidors. De gener a agost s'han obert 172 expedients per indisciplina urbanística, en línia amb el ritme de l'any passat. S'han girat 104 sancions, la meitat que en tot el 2019, però l'import total de les multes ja és superior, 203.000 euros en 8 mesos, el doble que en tot el 2018. El govern considera de màxima prioritat la lluita contra la indisciplina urbanística. Hi havia una gradació pel que feia a les multes coercitives que des del nostre punt de vista feia que aquests grans tenidors i aquestes grans empreses i bancs els hi sortís més a compte tenir un immoble abandonat i ple de rates que arreglar-lo. En el moment en què algú fa l'anàlisi de dir amb aquest canvi de doctrina ens surt més a compte arreglar-lo que tenir-lo abandonat, és quan els bancs es posen mans a l'obra i els grans tenidors a l'hora de arreglem-los o posem-los al mercat. La normativa estableix un primer requeriment sense sanció per a que el propietari posi l'habitatge en condicions. A partir d'aquí ve un règim de multes coercitives que va a l'alça a mesura que avança el procediment. Com a exemple, un immoble que en tot l'anterior mandat va rebre una sola sanció de 500 euros, en aquest ja n'acumula 9 que sumen 28.000 euros. Si al final del recorregut coercitiu el propietari no ha arreglat l'immoble, l'Ajuntament pot, amb l'autorització d'un jutge, fer les intervencions que consideri urgents i repercutir després el cost del propietari.
Amb aquesta política tan ferma, el govern vol forçar els grans tenidors a posar al mercat els pisos que tenen buits i evitar que s'iniciïn grans promocions immobiliàries. Una vintena de persones convocades per la plataforma d'afectats per la hipoteca s'han aplegat aquest matí davant de l'habitatge del carrer Sant Cosme 235, al barri de Can Anglada. La mobilització s'ha dut a terme com a protesta contra el desnonament que s'havia de fer d'una família amb 2 infants de 8 i 10 anys. L'hora prevista era a les 11 del matí, moment en què s'ha presentat la comitiva judicial per executar l'ordre, acompanyada d'una dotació dels Mossos d'Esquadra. Després de parlar amb els afectats i davant la pressió exercida pels veïns i persones concentrades, finalment la comitiva judicial ha decidit ajornar el desnonament fins al 5 de març, és a dir, d'aquí a 5 mesos, el 5 de març de l'any vinent. La PA es felicita, encara que sigui momentàniament, per haver evitat que la família afectada s'hagi quedat al carrer i pugui seguir vivint en l'habitatge on fins ara havia residit. L'exsecretari general d'Interior de la Generalitat, el terrassenc Pere Soler, ha estat absolt per l'Audiència Nacional. Soler, que va ser regidor convergent a l'Ajuntament de Terrassa, ha estat absolt dels càrrecs juntament amb el major dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, l'exsecretari general d'Interior, César Puig, i la intendent dels Mossos, Teresa Laplana. Recordem que la Fiscalia, que d'entrada va demanar un delicte de rebel·lió pels fets de l'1 d'octubre i del procés, posteriorment ho va canviar a sedició per finalment sol·licitar una condemna de 10 anys de presó per un delicte de desobediència. En Carles Uriach li tocarà marcar molt directament. Aquest dimarts ha arribat a la Comissió de Transparència el cas d'uns tuits suposadament ofensius que hauria fet un treballador municipal al grup de Ciutadans i també d'un regidor d'aquest partit contra membres del consistori. Ja s'ha posat en marxa el mecanisme per tal d'aclarir els fets. La Comissió de Transparència, reunida aquest dimarts, elaborarà 2 informes per si s'han vulnerat el Codi Ètic i de Conducta que ha de complir el personal de l'Ajuntament. Ara la Comissió recopilarà la documentació que portin els denunciants per si no s'ha complert l'ordenança de transparència, accés a la informació i bon govern. Ciutadans denuncia un treballador de l'Ajuntament per haver fet uns tuits suposadament ofensius cap a la formació taronja. Per la seva banda, Esquerra Republicana impulsa un expedient, en aquest cas pel regidor David Aguinaga, també per haver publicat uns tuits en contra d'alguns membres del consistori. I això 15 dies de que entri en vigor la nova bústia ètica, un nou recurs del síndic de Greuges perquè els ciutadans informin sobre males conductes a l'administració pública. La majoria de grups han apel·lat a la llibertat d'expressió d'un particular per haver fet uns tuits suposadament ofensius. També Esquerra Republicana, que en resposta a la iniciativa de Ciutadans acusa el regidor taronja d'incompliment del Codi Ètic. D'altra banda, a la Comissió de Transparència s'ha presentat el projecte d'elaboració de plans d'integritat al món local, de la mà de la Federació Catalana de Municipis. A la reunió també s'ha informat del recorregut administratiu de les preguntes que es formulen al ple o a les comissions. El sector de les perruqueries es va manifestar ahir al vespre al Raval de Montserrat per exigir una rebaixa de l'IVA que passi del 21 al 10% i deixar de ser considerades un article de luxe. De fet, aquest dimarts hi havia convocada una vaga d'aquests establiments, tal com ja vam informar. A Terrassa, però, només alguns s'hi van adherir, i és que la Federació Catalana de Perruqueries i Bellesa, tot i compartir la demanda, se n'ha desmarcat perquè en aquests moments està negociant ajudes per al sector amb la Generalitat. El col·lectiu alerta que la seva facturació ha baixat amb la pandèmia i que si no es rebaixa l'IVA, més d'11.000 llocs de treball estan en perill. L'olor de castanyes ja ha tornat als carrers de Terrassa, com a mínim als carrers del centre. Al portal de Sant Roc i a la Rambla d'Ègara hi ha les parades habituals de castanyes per aquesta època, però aquest any no hi haurà els punts de venda d'estudiants, que normalment també es distribuïen pels barris. Així doncs, hi ha poques parades que, a més, s'han hagut d'adaptar per vendre les castanyes amb totes les mesures de seguretat necessàries. Amb les temperatures que estem tenint darrerament, aquest cop no es pot dir que es menjaran castanyes amb màniga curta.
Obrim els esports parlant d'hoquei herba perquè la selecció espanyola masculina es tornarà a concentrar la setmana que ve a Barcelona després que l'aturada per la pandèmia. L'objectiu és seguir preparant els Jocs Olímpics de Tòquio i la resta de competicions internacionals de l'any vinent. Fred Soller ha confeccionat una convocatòria de 26 jugadors, dels quals 14 són agarencs. Són Albert Beltran, Marc Voltó, Pepe Conill, Marc Cellers i Joan Tarrés, de l'Atlètic, Quico Cortés, Pau Quemada, Marc Requesens i Pepe Romeu de la Gara i David Alegre, Xavi Lleonard, Marc Miralles, Roc Oliva i Vicenç Ruiz del Polo. L'equip femení del Terrassa Futbol Club va debutar amb derrota al camp del Vic Riu Primer, un partit que la davantera bigatana, Paula Jiménez, els va complicar, arribant a marcar 3 gols. Les terrassistes tindran l'oportunitat de refer-se diumenge a casa contra l'Europa. El Terrassa va debutar amb derrota a la primera nacional femenina després de perdre per 4-2 al camp del Vic Riu Primer. Els errors en defensa en la segona part van penalitzar el quadre dirigit per Antonio Ramos i Arturo Hernández. Les bigatanes van sortir a per totes i als 2 minuts Núria Sala ja va inaugurar el marcador en batre per baix Laura Vilaseca. 6 minuts més tard, però, les terrassistes van tornar a l'equilibri en una falta que va treure Laura Caballero i que va comptar amb l'ajuda de la portera local. El Vic va mereixer marxar al descans amb avantatge, però una doble rematada al travesser i un xut que va treure la defensa visitant van mantenir l'1-1 al descans. El Terrassa semblava treure's la son de les orelles només començar la segona meitat. Una primera rematada de Maria de Fulgencio que va desviar Aina, la va aprofitar Lídia per fer l'1-2. Però a partir de llavors va aparèixer la figura del partit, Paula Jiménez. La davantera del Vic va portar de corcoll la defensa visitant i en només 5 minuts va capgirar el marcador. Ella mateixa va sentenciar signant un hat-trick en el darrer minut. Crec que podria haver passat de tot, que a la segona part hem sortit bastant enxufades, de fet hem fet l'1-2 ràpid. Després hem tingut una mala interpretació del que volíem fer, crec jo, no ha sortit del tot bé, ens han fet el 2-2 i a partir d'allà crec que el Vic ha sigut clar dominador del partit, nosaltres hem intentat una mica més a la desesperada i bé, a partir del 3-2 ja ha sigut molt complicat. El Terrassa buscarà diumenge refer-se d'aquesta primera derrota en el seu debut a l'Olímpic contra l'Europa. I més futbol, després de perdre's el primer partit de Lliga per un positiu d'un jugador, el centre parroquial Sant Cristòbal podrà debutar diumenge davant la visita de la Muntanyesa. Sota l'eslògan Et volem al Sant Cris, l'entitat de Can Anglada torna a congelar els preus dels carnets per mobilitzar la massa social. Els abonaments, a un preu d'entre 50 i 150 euros, es poden retirar fins dissabte. Seran imprescindibles per accedir al camp diumenge. Per evitar aglomeracions, el Sant Cristòbal fa una crida perquè la retirada dels carnets es faci de forma esglaonada al llarg de la setmana. Un nom propi, el de l'aixecadora Lorena Benítez, del Club de Peses Terrassa, es va proclamar campiona d'Espanya júnior d'halterofília el passat cap de setmana a la Corunya. La garenca, que competia en la categoria de 49 quilos, va aixecar un pes de 61 en arrencada, establint un nou rècord d'Espanya sub-15 i 70 en 2 temps, establint la 5a millor marca júnior amb només 15 anys. La seva actuació i la de la resta d'aixecadores catalanes, entre elles les terrassenques Andrea Garrido i Laura Jiménez del Sabadell, van contribuir al primer lloc del combinat català femení. Garrido es va alçar amb el títol en la categoria de 55 quilos i Jiménez en la de 71. De alto rendimiento. Y ejecuta estos 70 kilos sin ningún problema, sin despeinarse. Terrassa acull fins al 28 d'octubre la Setmana del Cinema. Una de les novetats d'aquesta tercera edició és un festival internacional de curs que recupera l'antic concurs del Pla Seqüència del Coro Vell. Els guanyadors es coneixeran diumenge 25 en un acte al Cinema Catalunya.
Per tercer any consecutiu, coincidint amb el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual de la UNESCO, la taula local impulsa la Setmana del Cinema a Terrassa per apropar la ciutadania a aquest món i conscienciar-la sobre el valor de la seva conservació i difusió. Les mesures de protecció contra la pandèmia han fet repensar l'esdeveniment que se celebra entre el 20 i el 28 d'octubre i que contempla dues activitats que són dues novetats. El primer festival de vídeos internacional One Shoot Terrassa City i la primera trobada virtual d'artistes i creadors de la xarxa de ciutats creatives de la UNESCO a Espanya. El festival recull l'herència del mític Festival del Rotllo i del Pla Seqüència, que organitzava la Societat Coral Joventut Terrassenca al Coro Vell. Ha estat tot un èxit de participació, 1.700 treballs procedents de més de 100 països. Volem remarcar la importància per nosaltres de recuperar activitats i esdeveniments que formen part de la història cinematogràfica de la ciutat i aquest és un d'ells, que ha estat una acció de projecció importantíssima per la marca Terrassa City of Film. Les pel·lícules a concurs es podran veure online aquesta setmana i diumenge 25 se celebrarà l'acte de cloenda amb la projecció de les guanyadores i el lliurament de premis. Es farà al Cinema Catalunya a porta tancada a partir de 2:15 del vespre, però es transmetrà a través de la pàgina web de Terrassa City of Film i també per Canal Terrassa. D'altra banda, la trobada virtual d'artistes i creadors amb la participació dels terrassencs Anna Taratiel i Conrad Roset se celebrarà el 26 i 28 d'octubre. Vol ser una jornada de reflexió col·lectiva sobre el moment actual i el futur, que servirà per estrènyer lligams entre totes les ciutats espanyoles de la xarxa. La periodista terrassenca Maria Borós ha presentat al Cinema Catalunya el documental que va rodar l'estiu passat a Bolívia. Es tracta d'un projecte final de carrera anomenat Mujer Minera, on denuncia l'explotació que pateixen les dones que treballen a les mines i la constant vulneració dels seus drets. La pel·lícula ha comptat amb la col·laboració de l'associació Solidaridad con las Mujeres, Mussol, creada per millorar les condicions de vida de les mineres i crear una cultura de respecte als drets humans i laborals. Els assistents a la projecció han pogut fer donatius per a la tasca de la fundació. Amb aquest treball em tornen aquests records d'infància. Doncs amb la projecció al Cinema Catalunya d'aquest documental Mujer Minera tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tots aquests minuts. Recordin que poden seguir l'actualitat no només a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per les xarxes socials, evidentment també per la web terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Bona nit.